Doncs va ser així com una mica sorpresa, no? L'Anna Jeremies, que és una amiga meva, em va comentar que hi havia aquest projecte i realment em vaig connectar molt, no? Amb la idea aquesta de visibilitzar, no? A les dones i donar-los el paper, no? que ens pertoca, no? En el món. I em va agradar el fet de que havíem de triar, que no ens deien quina dona havíem de representar, sinó que l'havíem de triar nosaltres, no? Una dona que fos com significativa, que ens aportés alguna cosa. M'emporto una experiència diferent, no? L'haver compartit això amb altres dones és algo potent, no? Que és bonic. I he estat veient abans d'arribar també com feien l'altra foto i és bonic que es mogui tot això d'aquesta manera, no? A més tan col·laborativa, amb tothom està portant alguna cosa, no? Perquè el projecte arribi, sigui exitós i és maco, m'emporto això.